Per proposta de tot, donem inici a la sessió convocada per avui dimarts, 22 de novembre, en el següent ordre. Primer punt, única aprovació ordenances fiscal 2012. Per regió de la comissió informativa teniu còpia de quina és la proposta que per part dels serveis tècnics es proposa al plenari de l'Ajuntament. Dir que des del mateix grup popular hi ha una esmena que es planteja i la comente per el munt respecte a les seguides modificacions. Que és en la primera de les ordenances, per cada val permanent de garatge d'ús o servei particular fins a 2 vehicles, de 50 euros a 40 euros. En el punt número 2, de 40 passaria a 35, en el punt número 3, de 60 passaria a 55 i el quart, de 50 passaria a 40. Després, en la segona ordenança, en l'ocupació de terrenys d'ús públic al servei d'establiment de restauració, s'incluiria una bonificació del 15% de les tarifes per als mesos de juliol i agost. En l'ordenança 3 passaria els contenidors d'obra per dia de 5 euros a 3 euros. I en l'apartat 5, quan parlem de camions per càrrega i descàrrega, mudances, muntatge de grues i similars, i tall de carrers, quota mínima de 40 euros, a partir de 5 dies passaria a 25 euros. En la quarta ordenança, els caixers automàtics, que la proposta inicial era en 300 euros, la proposta segons els serveis jurídics m'ho recomanen incrementar-la a més de 600 euros, que seria aquesta la proposta. I, en principi, aquestes serien les modificacions. En el punt de l'ocupació de terrenys d'ús públic, has dit que el mes de juliol i agost una bonificació de què? Un 15% de descompte per a aquests dos béns. Alguna intervenció? Bé, sí. Bé, nosaltres primerament comentar aquestes modificacions, tot i que ara queden un poc reduïdes, continuen sent en general suposen un increment. És veritat que esperar els primers que havien posat eren excessius, de 50 euros. De tota manera, suposa aquesta modificació d'ordenances, encara que es diga que siga per a regular millor, és cert que regulen millor alguns aspectes, però pense que la finalitat principal és la de recaptar més. Si vols, a veure una coseta que algun dubte que tinc, per exemple, en el tema dels guals, si un gual medís 2,20, per exemple, com queda exactament? Perquè això tindrà que estar ben estipulat. El secretari de pot explicar? És per metro o fracció? És per metro o fracció es considera metro. 2,20 és igual a 3. A 3. Vale, doncs, igual ahir pense que es podria intentar arreglar alguna cosa, perquè ja us dic, és que si no, passarà els guals, la majoria de cotxeres tenen 2,10 o per ahir i passarien a pagar 3 metres, que serien 120, és un increment de 30 euros per gual, en aquest cas, que són diners. Després, el tema de, en este cas, la càrrega i descàrrega també hi ha un increment pràcticament del 100%. L'expedició de plaques no sabem per què passa de 12 a 30 euros concretament. En aquest aspecte no crec que s'ha de regular res ahir. També els autotaxis també, suposo que no quedaran molt contents en aquest tema. En el tema de lo que és l'ocupació de terrenys d'ús públic, s'incrementa no massa, però s'incrementa alguna cosa, si al final treus un còmput global. De tota manera, i com quedarà el tema, perquè abans, si no me'n recordo malament, les 3 primeres taules o cadires eren gratuïtes, no? Ara això, es fa alguna cosa? No. Si es paga, doncs l'increment pot ser més alt. En el tema de l'ocupació de terrenys d'ús públic amb mercaderies i tot, també és un increment d'un més o menys per un 20%, i pico, tampoc és la situació que tenim ara no és la més adequada per a pujar-ho.
El tema de la taxa per la prestació de servei de celebració de bodis civils, estem d'acord nosaltres en que alguna quantia s'ha de pagar per el tema de la neteja i tot, però trobem que hi ha preus així que es podrien rebaixar un poc. Està clar que el que van comentar, que a les esglésies se li dona, se li paga alguna cosa, però nosaltres pensem que estem obligats a donar aquest servei i per tant l'hem de minimitzar al màxim. En el tema de la piscina municipal, és el 8% de l'IVA, però la gent al final és la que té que pagar. I a la gent li dona igual si és l'IVA, si no és l'IVA, al final el que tindrà és un rebut més car. I després el tema de les instal·lacions esportives, així penso que seria important veure com quedaria més que el que són els preus en si mateix, com quedaria l'ordenança. Perquè, clar, sí que hi ha molts paràmetres a tindre en compte, el tema dels horaris, de l'ocupació, de prioritats, Clar, jo, per exemple, he vist pista de frontó, però aquesta frontó s'utilitza sempre. Jo no sé si n'hi ha, per exemple, una associació de frontó o algun col·lectiu com a tal. És gent que utilitza habitualment el frontó, jo ho conec. O sigui que no juguem en cap equip, com podem ser nosaltres, que sí que utilitzem el camp per un equip, però aquesta gent també, penso que no és just tampoc que tinga que pagar en aquest aspecte. Pensa que sí, com ja he dit abans, n'hi ha coses que estan millor regulades, però discrepem un poc de la quantia. Nosaltres, en realitat, no hem tingut cap inconvenient en veure alguna proposta, apartar-la, però clar, també volem mostrar també el nostre descontent i la decepció per respecte a les accions que vas fer l'altre dia, en les quals vas deixar molt clarament i públicament que no anaves a admetre a tràmit cap de les nostres propostes. Per tant, nosaltres en aquest cas no hem presentat cap proposta perquè sabem que és el que no dir-nos. Bé. Sabem? Sí. Primer preguntar si aquestes modificacions es poden votar per separat. Perquè jo sí que hi ha algunes que sí que les trobem raonables, però n'hi ha algunes que no considerem que siguin oportunes. Entonces, si es poden votar per separat. Bé, en el tema d'esguals, de venda de vehicles, jo voldria dir una cosa. El tema dels 3 euros per unitat a partir de 5 vehicles en el punt número 4, en el punt número 5, sobretot aquests 2 punts, considerem que això el que pot portar és que aquesta gent, en volta d'aparcar dins de casa, però aparca fora. És que no entenem aquests 3 euros per què s'ha de posar, sobretot els garatges privats, els que són en quant a locals comercials i tal, doncs ho podem entendre, però els garatges privats jo crec que ja paguen, ja no un increment en el preu del gual, dels 3 euros per unitat ens sembla un poc fora de lloc. Més que res per això, perquè el que pot passar és que la gent aparca al carrer, perquè ja està pagant els seus impostos i ja està. Doncs nosaltres això sí que ho llevaríem. En quant a l'ocupació de terrenys de les taules estèrils en via pública, ens sembla perfecte que s'augmente esta proposta, esta ordenança, perquè el que està clar és que hi ha últimament un ús abusiu, suposo que per preu econòmic que hi ha i que està pagant-se en aquests moments. I per lo demés, el tema dels caixers automàtics, jo ja vaig dir ahir que 300 euros a les caixes d'estalvis dels bancs ho considerava una risa, que si es pogués augmentar a 3.000 euros a l'any, jo seria el primer que ho augmentaria, però un augment de 0 a 600 euros jo ho considero prou apropiat i poquet a poquet ja anirem augmentant. Pel que fa a les taxes de l'utilització del camp de futbol i dels llocs esportius, considero que això és un servici que s'ha de donar al personal, al ciutadà. Pensa que en els seus impostos ja estan pagant
que la utilització de totes aquestes pistes consideri que no s'ha de cobrar res per utilitzar aquests espais. I l'augment de la piscina, de les taxes de la piscina, jo considero que tot allò que porta un manteniment i que es necessita material per a poder dur aquest manteniment, com ja augmenta el preu d'aquests productes, considero que sí que s'ha d'augmentar, considero que un 8% no és un augment massa gran i en aquest cas sí que estaria d'acord. Bé, jo penso que el que es tracta en aquesta proposta és intentar buscar un equilibri pressupostari per l'exercici 2012. Independentment de que es regula i s'aprofita aquesta modificació per a regular millor el que són algunes qüestions de les ordenances, el que està clar és que al final, el que s'ha dit a la comissió i en premsa que inclús també s'ha dit, que el que es tracta és de millorar la recaptació en algunes coses que pensem que es poden millorar, intentant que finalment aquest increment no el sofrisca el conjunt de la societat, en aquest cas totes les veïnes i veïns en increments d'impostos, que estem plantejant que no s'incrementi cap impost, que sí que perjudicaria el 100% de la població, o que siguin les principals tasses que també perjudicaria el conjunt de la societat. Estic parlant de l'IBI, del IAE, tasses com la brossa, tasses com l'àvia, que això sí que arriba al que està parat, al que està cobrant una pensió, a tota la gent per igual. Es plantegen modificacions d'ordenances que al final les utilitza aquell que vol utilitzar-les, però que no té l'obligació d'utilitzar-les. Per tant, si hi ha algun increment, tu parlaves de que a com es comptaria el metro lineal de l'ADO. El que no podem fer en aquests moments, en la situació econòmica que estem tenint, és anar a reduir els ingressos de l'Ajuntament, perquè això no està fent ningú Ajuntament. Si plantegem els 40 euros i m'anem a 2 metres, en compte de 2,20 en la fracció de 3, estaríem cobrant 80 euros, és a dir, un valor més barat està cobrant-se en aquests moments en el 2011. Per tant, no té cap sentit. Quan damunt el valor que es paga l'enderat és dels més baixets. Hi ha pobles que estan en 150 euros. I 150 euros ho trobo excessiu, però 120 euros penso que és una xifra perfectament assumible per a aquella persona que té un valor en la seva porta per a poder tindre l'accés d'entrar i eixir al seu domicili. Jo penso que les ordenances estan buscades des de l'àrea econòmica per a poder millorar la recaptació, millorar la forma de liquidar i sobretot per a fer que les coses siguin com tenen que ser. No podem estar ocupant la via pública en un preu ridícul i en uns preus que perjudiquen el conjunt de la societat. És tot el contrari. Aquell que utilitza la via pública té que pagar per aquesta utilització. Ahí tenim el tema de tot el que són les obres, les de carrers, que tenim moltes complicacions en molts carrers per culpa d'obres i que al final hem de regular-ho de forma que el mateix interessat sàpiga que l'ocupació vial té que ser algo que no pot ser tan econòmic i per tant que tindre més cuidado a l'hora de sol·licitar. Per tant, jo penso que no es tracta de fer un repàs ordenança per ordenança, sinó que es té que tindre clar quina és la voluntat que té l'Ajuntament d'Ondara. I en aquest moment no incrementar ni impostos ni taxes que afecten al conjunt dels ciutadans, tot el contrari. Intentar buscar allò que recapta l'Ajuntament per a millorar i poder afectar al menys de gent possible i sobretot a gent que si vol utilitzar-ho utilitza i si no vol no ho utilitza. Tan senzill com això. D'acord, Ximo. Dóna'm els 3 minuts per parlar un poc de les modificacions estes. I ara... D'acord. Fem un recés i passem a la votació. Sí, un de Germanies, un de Carrer Iglesias y el carrer Roser, 3. Y Roser, y
Si va algú ho diu, però al final no, que si va algú i no picarà, ho diu. No, jo no ho dic. Si el paper no el fes, no ella pensava que tenia llei, Però Manolo, moltes de les lliçons ara... Bueno, pues el primer escenari, anem a passar a la votació. El primer punt que votem, l'entrada de vehicle de través de les voreres, el punt número 1, l'ordenança número 1. Ara ja he dit que em semblava un poc abusiu el tema de l'entrada en garatges privats, el tema és 3 euros. Plantejar una esmena que a partir d'un número de places, vull dir que no parlem de 5 places, que hi ha molts garatges privats que entren i són privats. Parlem d'un número més elevat, 20, 25 places. A partir d'ahir nosaltres ho veuríem més just, perquè hi ha molts garatges en finques que caben 6 cotxes i que pagar 3 euros, que no ho veiem just. El món no hi ha cap parlament, posar un número superior, que seria quan tinguérem una capacitat ja molt gran d'aparcament. Si voleu, no sé, posem un número 25 places. L'incorporem en la proposta, no cal que fem esmena, sinó que l'incorporem en la proposta inicial. Doncs passem a la votació, deixem aquesta modificació i nosaltres que havia comentat abans. És tot el conjunt, no? Dels aparcaments Sí, de l'1 al 10. Número 1, vots a favor del número 1? Vots en contra? No? Passem a l'ordenança segon d'ocupació de terrenys públics al servei d'establiments de restauració. Vots a favor? I vots en contra? L'ordenança tercera, ocupació de terrenys públics amb mercaderies, materials de construcció, runes, tanques, puntals, bastides i d'altres instal·lacions anàlogues. Vots a favor? Vots en contra? Punt número 4, ocupació de via pública amb caixers automàtics i màquines expendedores. Vots a favor? Però un segon, això es quedarien els 600 euros, no? 600 euros, sí. Vots a favor? Punt número 5, parades, barraques, caretes de venda situades en terrenys d'ús públic. Vots a favor? I vots en contra? Punt número 6, taxa per a la prestació del servei de celebració de bodes civils. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 8-4. 7,
taxa per entrada, espectacle i participació en activitat de caràcter cultural i temps lliure, utilització de dependències municipals per a particulars. No, no hem deixat aquí, no? Aquesta és la del camp de futbol, la de... Vale. Vots a favor? Vots en contra? 8 a 5. La 8, taxa ordenança fiscal reguladora de taxa per la prestació del servei de la piscina municipal. Vots a favor? Perdó. Vots a favor? Vots en contra? Estava pensant una altra cosa. Quan passa que pensar una altra cosa. Antes has dit 8 i 5. Sí, és que 8 i 5, és que... T'has estès. La 7 segon 8 i 5. La 7, 8 i 5. I la votació número 6 ha sigut 8, 4, 1. En el cine està bé. No, a ver. En la de la taxa de... Jo m'abstès en el dos. I la 7 era el 25. La Sí que 7, era 25. La 7, 25. la 7, 8 i 5. A veure. M'he donat compte. Pues en el 25 me he regalado.